Als laboratoris de restauració del MAC Girona s'estan continuant les tasques d'estudi dels cranis trobats a Ullastret, iniciant-ne les de neteja i consolidació. Primerament s'ha procedit a l'extracció de mostres i recollida de dades per tal de poder obtenir la màxim d'informació amb estudis analítics. Així mateix, s'ha elaborat un estudi visual que, conjuntament amb les dades obtingudes amb les proves radiològiques, permeten determinar l'estat de conservació de les restes i plantejar-ne la neteja, la deconstrucció i la futura reconstrucció. Aquests exàmens ens indiquen que la neteja cal executar-la amb cura, amb eines de fusta i de dentista, utilitzant com únic solvent l'aigua destil·lada. Puntualment, i obligades per l'extrema fragilitat de les restes cranials i la necessitat de mantenir el conjunt sense deconstruir, l'equip que hi treballa opta per injectar una resina acrílica que consolida les zones més fràgils i permet efectuar la neteja amb garanties.